Som a Sant Julià i avui venim a veure en Juli Piris. És un cantant de la nostra pare, que nosaltres sempre estem pendents d'ell, de veure què fa i què deixa de fer. I com que aquests músics sempre tenen novetats per dins d'alguna cosa, i perquè ens ho expliquin, avui anem a veure amb ell. Gira tant el món i jo que m'amarem si faig vol. Què fas per aquí, Richard? Com estàs? Com estàs? A veure. Jo també, eh? On vas amb aquestes flors? No, aquesta flor ja saps que és per tu. Podem passar? O entrem aquí o anem a un altre lloc? Sí, doncs anem a... És que tens com un estudi, no sé què tens. Sí, tinc un estudi, tinc una coseta, m'heu agafat aquí. Espera, que tenco sí, un moment. Però t'he pas agafat allò que es diu en bragues, no? Exacte. Vale, fes, Juli. Fes. És el teu estil, I guess, tu fes. Que jo estic tranquil i no em vull més. I rensa roba en revés. Sí, ja el tenim aquí, eh? Ja el tenim aquí. Molt bé. Hi ha escassets d'aigua, però aquesta sí que es podrà veure. Oh, Sant Julià, sí. Folgueroles i Sant Julià. Encara teniu les set fonts? Les set fonts les tenim, i la Font Trobada, i moltes fonts. Que funcionen encara? No funciona, sí, suposo. Bueno, jo no hi he passat fa temps, eh? Però l'aigua és bona? Faig caminades, però per aquí encara no he passat. Jo diria que sí, no? Diu, l'aigua corriente no mata la gent, no? Però bueno, passeu perquè cobrirem el meu estudi. Tens l'estudi per aquí, no? Sí. Molt bé. He posat una mica l'estufa perquè enganya, eh, aquest temps. El dematí fa fresca, però ara com fa sol s'està bé, eh? Sí. Mireu, tancarem tot. Cuidado. Ui, que bé, no? Passeu. Ui, quina gota mola que fa. Sí, fa una mica d'incens. Ai, m'encanta, eh? Oita, aquí tens tota la col·lecció dels CDs que has fet, eh? Sí. Juli? Molt bé. Sí, aquí és una mica el meu racó, sí. Eh? On tenim, doncs, una mica de magatzem, on guardo els instruments, tenim on faig classes de música, també, que em dedico als hiverns, no? Que són molt llargs pels artistes, no? Sí. I bueno, i també, doncs, això, assajar amb el grup quan toca. I preparem aquesta part de damunt, perquè hem hagut d'estar molla, que l'han regada. Perdona, gràcies per les flors, Richard. Sí, bueno, pots fer un jardí. Gràcies. I aquí ho tens balco, aquí, eh? Sí, no, la sogra s'ho cuida molt bé, a casa la sogra i es cuida molt bé. Un tinturant de veritat. A ella li agradaran. La posarem allà que les cuidi, que ella en sap. Jo dic, ara deia quan et presentàvem, que no fa pas falta presentació, però deia, els músics, cada dels partits els hem d'anar cuidant, els hem d'anar veient, perquè sempre teniu novetats. No dieu el mateix que havíeu dit abans. Sempre teniu novetats per explicar-nos. Coses noves que feu, grups nous que esteu ficats al mig, coses teves personals... Si voleu, podem seure, hi ha un sofà, hi ha cadires, com vulgueu, eh? Una mica més allà la podeu... Més cap allà, sí. Aquí hi ha més claror, si voleu. Però em sembla que diuen que està bé, diu que està bé. Està bé, està bé de claror. Bueno, aquí ja tenim llum i tenim força bé. Si necessiteu més, m'ho dieu, eh? Els nois de les càmeres, que no diuen res, eh? No diuen res, ells. Estan aquí. Però ja casquen, eh? Casquen. Sí, també. Pel camí, no? Pel camí. Sí, pel camí. Molt bé. I com has trobat això? T'ho ha dit algú, no? Algun pajarito t'ho ha dit, no? M'ho van dir que sabes que tenies això d'aquí. Ah, molt bé, molt bé. I llavors ell, amb l'ubicació... Molt bé. Van passar l'ubicació i tot, eh? Oh, que bé. Perfecte. Coneix molta gent. Pensava que era més difícil. Sí, saben, eh? És que estem al mig de la natura. Estem al mig de... Sí. I res, doncs també vinc a composar i aquí doncs estic el meu... Perquè els artistes necessitem el nostre espai per inspirar-nos i no sé, anar a fer un passeig i pensar i aquestes coses. Encara que ara fa d'un temps cap aquí estic composant cançons noves i encara no he tret res, però sí que tinc una coseta per tu. Ah, sí? Que hem tret amb la Rosa l'any passat, per Sant Jordi l'any passat. Perdona, amb la Rosa algun dia hauríem de venir a veure-la, eh? Sí, ella m'ha dit que endavant, que ho fem. Ella està a la feina sempre, però sembla que t'estan trucant, no? Pot ser? Sí. Bueno, que truqui. Sempre passa, eh? Aquesta trucada ja és obligatòria, eh? La llei de Murphy. Sí. La Rosa també un dia hauríem de venir a veure, eh? I tant. Una mica la seva trajectòria amb tu. I tant. I sola i... Ja li hem dit, sí, que bueno, quan vulgui, doncs està disposada, m'ha dit, eh? Ah, sí, vull dir doncs, que cap problema. Hem de tenir un compte que els nens se'n cuiden d'això, eh, Òscar? Això. Doncs, i llavors com ho feu, llavors, això? Els avisarem. Vale. Els avisarem. T'avisarem a tu amb ella, no?
perquè hem de donar la sorpresa. Hem de donar la sorpresa, sí. Clar. Com algú que us ha avisat per anar a mi, no? Aquestes coses que... És que aquests de la flors, eh? És que aquests els artistes... De fet, el disc que hem tret amb la Rosa, que són textos de Verdaguer, però com sabeu estem a Folgueroles, sí, que és el poble on va néixer mossèn Cinto Verdaguer, sí, el nostre gran poeta internacional, oi? I, de fet, el disc està basat en textos d'ells. Nosaltres hem musicat tots aquests textos. És un EP, bueno, són 7 cançons, i bé, la Fundació Verdaguer també ens ha dit, doncs, que ens ha donat el visiplau per fer-ho i tot això, i en Joan Vilamala, que és un dels membres d'Esquirols, que és fill d'aquí, de Folgueroles, no sé si ho sabíeu, en Joan Vilamala, passa que viu a Manresa i ha exercit la seva vida allà com a mestre de català i, bueno, i com a músic i això, però ell va néixer aquí a Folgueroles, doncs ell també ens ha fet un cop de mà amb tota l'addicció que tenia Verdaguer, doncs en aquell català que hi havia antic, sí, no? Per tal d'enregistrar la veu, doncs ens ha seguit, doncs ens ha donat una sèrie de pautes, sí, per com es parlava antigament. Hi havia molta diferència? Hi havia molta diferència? Hi ha bastanta diferència, però, per exemple, per dir, nosaltres diem néixer i ells deien naixer, per exemple, no? I conceptes, no només el fet de paraules, sinó moltes vegades el concepte. També Verdaguer, clar, era un poeta molt... I els poetes, doncs, busquem allò... Sí, que cadascú agafa la seva cosa, no? Sí. Perquè ja sabem que la poesia, doncs, és... depèn de cada persona, doncs, ho agafarà d'una manera o d'una altra, no? I en aquest cas, doncs, hem fet aquests textos, estem molt contents, perquè ha tingut bona resposta, no hem pogut fer aquests concerts, però bueno... Ara teniu temps, encara. Encara fa poc, bueno, ja, des de la pandèmia que venim amb aquest projecte, i em sembla que una altra vegada que vau venir ja us havia comentat, sí, i ara doncs ja és una realitat, i a més va molt d'acord amb el vostre programa, perquè el disc es diu Flors i Amors. Ah, guaita! Sí, sí, si em permeteu us ho porto. Sí, sí, sí. Per aquí... Aquí, casualment, tenia un disc aquí. Aviam. I es diu Flors i Amors. Canta Verdaguer. Sembla que no us hi prova de les flors, també. I aquest el regalo jo, però, de part de la Rosa i meu, de duet, que és el nostre projecte. Aquest el tindrem allà a la cadena. Perfecte. Per la cadena, que així el puguin sentir tots i escoltar tots. I bé, el que em demanaves dels projectes, doncs, sí, sempre estem fent coses, fixa't que de seguida fem coses importants. També doncs, fa 2 anys que estic amb la Salseta del Poble Sec. Que... Això és el que pugui demanat, eh? Tens aquí darrere, aquest quadre el va fer el meu germà, veus? Sí. Posa allà Gómez Piris, sí. Joan Gómez Piris, i bueno, va fer un retrat, un concert que vam fer un dia, vale? I des de fa 2 anys, doncs, en Jordi Gas, que també em sembla que el programa, que ens coneixíem, em va dir, ostres, tu, que la Salseta es reforma de nou, que hem fet una reestructuració i hem fet una formació doncs, de 6 músics com al principi del començament de la Salseta a l'any 77. La Salseta ha sigut una de les grandes, eh? De les grandes orquestres, sí. A més, i clar, per mi ha estat un pas endavant, perquè clar... Perquè estàs, a més, amb tot tipus de gent, eh? Porta un públic molt variat. Correcte, correcte. I a més, és això, mou generacions, perquè hem vist, per exemple, en aquests 2 anys que porto amb ells, 2 anys i poc, doncs hem vist generacions més grans, diguéssim, de 70 en amunt o 60 i pico, ja amb els seus nets o amb els seus fills o això, no? Jo, a Taradell, fa 40 anys, allà al tram on ja posava la música d'ells. Imagina't, sí, sí. Tenen 11 discos. Imagina't. Segons em va dir en Salvador Escrivà, el fundador, que encara està en actiu amb nosaltres i que dura molts anys, ens va dir això, que ells van gravar 11 discos i bueno, en directes també, i bueno, el nostre estimat amic Pep Poblet, ha passat molta gent de la comarca, el nostre estimat Pep Poblet també hi ha estat un temps treballant amb ells, es va posar molt content quan li vaig dir. De fet, avui l'he felicitat perquè era el seu aniversari. Avui? Li he enviat un vídeo cantant amb el WhatsApp i m'ha dit grandíssim, ha estat molt xulo, molt xulo. Això són coses de músics, eh? Mira, els músics és una bona part, eh? Tota aquesta gent val la pena venir-los a veure, perquè sempre, a part que són divertits, parlen de bon rotllo i sempre t'expliquen coses que bueno, és una passada poder venir-vos de tant en tant a veure-us i que ens diguis això mateix de la Salseta, jo ja ho sabia. M'encanta que t'encanti. A mi m'encanta que t'encanti també a tu. O sigui, nens, marxem d'aquí tots 3 encantadíssims. I bueno, a part, doncs, aquí és un petit racó, que tinc una mica, és una mica bucòlic perquè hi ha moltes coses. Bueno, està bé. Escolta'm, això és un estudi. Escolta'm, hi ha un músic, si tingués això una cosa gaire ben ordenada, seria un músic parat, eh? Nen, no enfoquis gaire si hi ha pols per allà dalt, eh?
En Xevi, l'Òscar està més pendent de nosaltres. En Xevi busca tot. Busca aquestes coses, aviam si se't pot criticar. Enfoca els diplomes, que va bé, els diplomes d'escola. Sí, que vegi que ha anat a col·legi. I res, sí, amb la salseta molt content, perquè, bueno... El que passa que, clar, ara la feina ha baixat bastant, perquè tot aquests... Tothom. Tot el modern, tot això, sí. Clar, salseta ja va tenir el seu moment, però també, home, jo crec que encara... Encara un piu. La gent ens recorda moltíssim. Sí. A més, l'any passat, un representant que va tenir una visió bastant bona, doncs va dir, per què no us ajunteu les tres orquestes de la transició? Perquè ells van començar, jo era molt petit llavors, jo encara no hi era amb ells, com us deia. Tu ja eres gran? Bueno, estaves en... No, encara no t'havies demanat allò de casar-te, vull dir que encara és jove. Sí, encara era jove. Allò que vas fer de casar-te, no? Sí, el 87. Demanar-ho, de sol·licitar. Doncs imagina't, era 10 anys abans. Era 10 anys abans quan van començar. Llavors aquest representant que ens portava ens va dir, per què no us ajunteu les tres orquestes de la transició més representatives, que era l'Orquestra Blateria, Guapachà Combo i la Salseta del Poble Sec. Vam agafar la base de l'any 77 amb els 6 músics que portaven llavors, i l'any passat doncs vam fer aquest combo, van venir 2 o 3 de la Blateria, o 4, els 2 de Guapachà Combo, i ens vam unir amb una sola orquestra, que es va dir Orquestres per la Llibertat. Es va fer un Barna Sants, va anar també, que vam fer doncs quasi bé més feina l'any passat amb les tres orquestres que no pas amb la Salseta. Sí, però bueno, el vi vista celeste. El vi vista celeste, imagina't. Amb en Jaume Sisa Poder... No recordo, Clar, que havien fet amb Celeste, el Gato Pérez. Tu no devies pas conèixer, jo sí, el Gato sí, Pérez. Jo Celeste l'havia... En Pau Riba. Havia vist Celeste. Jo sóc una mica rockero i havia anat a veure grups de rock. No, era pel Celeste veia, Sí, Celeste i Bell. Jo he anat l'any 80, aquest any que deies, tenia 17 o 18 anys, havia anat amb el meu germà. Ja deixaven entrar. Sí. Jo encara que no ho sembli, sóc ja grandet, ja passo... Em fan les senyals d'aquestes, s'ha acabat el nostre temps. Sí. Ja s'ha acabat tot. Sí. Recordo aquest CD que ens ha regalat, Bueno, només dir-vos que, a part de tot això, de Salseta, de Duet, doncs també estic en Buró l'Último, que ja ho sabíeu, que és versions de l'Último a la fila, que per allà està la samarreta, i que és un grup, versions de Buró... Esteu fent coses encara? Sí, tenim fent concert. I sobretot, faig molt, jo sol amb acústic, aniversaris, la gent que necessiti doncs, fer... Jo te digo amb la gent. La gent que vulgui fer els anys, des de 15 fins a 90, o 100. Faig aniversaris amb música de tot tipus, vull dir que... I també a la Salseta fem un trio, ara amb en Jordi, en Salvador i jo, fem un trio també per events així petits, a petita escala, o si vols un cantant sol, si vols tres, exacte. Està bé. Podem fer-ho. Doncs vale, deixem, perquè mira, ja tinc... Gràcies, guapos. D'anar a fer un altre. Que vagi molt bé, Juli, ja ha sigut un paper de veure, i esperem que puguem tornar també una altra vegada a veure't, amb la sorpresa que quedarem amb ella. Molt bé, fantàstic. Doncs vale, que vagi bé. Gràcies per venir. A tu. A veure. A tu, perquè el rato que hem passat amb tu. Que vagi bé. Gràcies, igualment. Adéu. Bueno, hem deixat amb en Juli Piris, ens hem emportat el seu CD que ens ha regalat, i esperem tornar a venir a veure amb la seva parella, que el dia que tornem a venir, almenys que ens pugui cantar una miqueta, perquè anem sempre molt temps tan just. Però bueno, ja ha anat molt bé, perfecte. Doncs vinga, fins ara. Ai, espera que torni a dir-ho. Ens anem a Sant Julià. Diu que sí. Som ara a Sant Julià i anem a veure, doncs, aquí a la Lola. Lola, com estàs? Hola, molt bé, Richard. I tu? Estàs bé? Sí. Ja ho mires, ja veus com estic, no? Oh, estàs perfecte. T'envejo, Canvia't les ulleres. Sí. No, que les tinc ben graduades ara. Sí. Venim a veure'n a tu perquè tens un motiu per venir-te a saludar-te, Sí. Perquè, mira, jo volia fer això de les flors perquè, bueno, jo m'he dedicat sempre al món de l'hostaleria i em costava molt de trobar un puesto, doncs, per anar a fer un bon dinar, un bon sopar, que qualitat-preu estigués tot bé i, sobretot, que estigués ben cuinat, perquè, vull dir, el ser de l'ofici... És el més important. Clar, el ser de l'ofici, en seguida notes les coses, no? I vaig trobar per fi un restaurant
vam trobar un restaurant. La veritat és que vam quedar parats perquè vam menjar de nassos. Vaig voler conèixer el xef i és un xicot que, bueno, s'ho cuina tot, s'ho fa tot ell, fa un arròs i unes fideuàs, algú fora de sèrie. Fora de sèrie. Sí. I, bueno, i els guisats, vull dir, és tot casolà, tot fresc. Si vols menjar peix, tens peix fresc. Si vols vedella, té uns entrecots estupendos, d'aquests madurats. I, a més, bueno, els guisats que ell fa. Ara, perquè ja ens ve el bon temps, però tot aquest hivern, qui ha menjat escudella i carn d'olla? Ai, que bo, que bo, que bo, que bo. Una escudella amb una bandeja de carn d'olla. La gent que ens vindrà, que ens passarà bé, oh. No vegis la gana que els hi farem entrar. No, no, i les amanides que preparen, van m'ho fi, tot, sí. Tot, tot. El motiu del programa saps que és aquesta por. I ara dius que hem d'anar a portar amb ell? Sí, amb en David. Amb el cuiner i la sí, seva senyora. I la seva senyora, i la Lola. Anem-hi? Anem-hi. Endavant. David. Què és aquest, en David? David, que vinc per tu, eh? No t'amaguis. Passem? Passem cap a dintre? Ei, com estem? Molt bé. Com veieu? Com aneu? Com estàs? Bé. I tu? Estupendo. El motiu del programa és una por. Eh? Te l'entrego una a tu, que és entregada a tots dos. Per ella. Eh? Sí, sí. I bueno, ara em acaben d'explicar-me que ets un cuiner d'aquests que... Bueno... Que fas venir gana només a veure't. Eh? Fem el que podem. Molt bé, no? Tenim un restaurant molt maco, no? Sí, estava força bé. Està força bé. I a Sant Julià, que és un puesto... Un puesto maco, sí. Un puesto maco de venir. Sí, sí. Però sí, però doncs que és maco, no? Sí. Molt és, maco. És bastant grandet. Però ja tens el Sant Jordi. Sant Jordi, tot és relacionat amb... Amb coses d'aquí, no? Coses de Catalunya. Els castellers. Els castellers, Sant Jordi... I, bé, no? I allò és la revolta de no sé què. Molt bé. Fa molts anys que fas de cuiner? Bastants, bastants. Sí? Bastants. Aquí a la comarca ho has fet? A la comarca hi he estat de cambrer, de cuiner, he estat de... Has començat per tot arreu. Per totes bandes. I doncs has anat fixant i vull dir, doncs jo ho faria més bé que aquest, jo ho faria més bé que l'altre. Bueno. Perquè de vegades t'hi fixes i dius, aquí falta això, aquí falta això, l'altre. Sí, ho vas mirant, però bueno, no... No sóc de criticar els altres. No, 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 dic pas per criticar. Dic perquè de vegades penses, bueno, jo puc millorar-ho. Sí, però... Tu tens un estil de cuinar i amb això ja fa... Ja veia el gust de la gent, de cadascú, correcte, no? Correcte, correcte. Així anem fent. Què feu, menús cada dia? I... Fem menús cada dia, menús de cap de setmana, tenim un menú força ample, fem molts arrossos, cargols, fem està bé. Coses així. Un menú diari, no? Menú diari, sí. Quin dia teniu tancat? El dilluns. El dilluns. El dilluns tanquem. I fem un menú diari que té 10 primers i uns 15, uns 15 segons. Sí, sí, és molt ample. Molt ample, no? Sí, sí. Anem a veure la teva senyora? Molt bé, allà la tens. Vine, nena, aviam, que ens expliqui una mica això de tenir un marit que sigui cuiner, et deus assobiar la tira de feina, no? O encara en tens més? No, no, està bé, està bé. Està bé, no? Sí. Et cuida bé? Sí. Sí? Què és el que més t'agrada del que fa ell? Los arrossos. Els arrossos, eh? Sí, hem de venir un dia menjant-la. Sí. Sí, sí, eh? Està molt bo. Qui, ara li demanaré quina caça d'arrossos fa. Ui, ara mateix en tenim uns 14. 14? Uns 14 tipus. Fem des d'arròs de muntanya fins a arròs de... Ara l'últim que han tret és de morro, de peus i d'orella. Està bé, no? Anem fent, anem de calamarsè. Aquest ens tirant de cardolla, no? Sí, sí, però aquest està agradant molt. Està aquest està agradant molt. Fem de calamarsets, fem de marís, fem... Anem variant. Anem variant, eh? Anem variant el tipus d'arròs. Està bé. Sí, sí. Ho teniu grandet, això. Ho teniu maco, ho teniu molt maco, eh? Sí, la veritat. A mi, sí. I ara el negre queda molt així, com tu que vas amb un uniforme així negre i el local així fosquet, queda molt maco, eh? Anem conjuntats. Sí, sí. Sí, sí. Anem, queda molt bé, eh? I teniu terrassa, també, sí. Sí, tenim aquesta terrasseta per ara l'estiu, que s'està molt bé. La veurem. Sí, sí. Està molt bé, eh? Sí, sí. És una terrasseta petitona, però, bueno, tampoc nosaltres som de fer centenars de gent. O sigui, volem donar un servei... Sí, més exquisit, no? Sí, i oferir tranquil·litat a la gent que vingui. Casaments i tot això no ho feu? No, no, no. No feu res, eh? És tot així... Tot és, bueno... famílies o parelles o gent que vingui a... Però no fent grans grups. Un dels plats que tu dius és el meu plat insigne, quin és? Ostres, les carxofes. Ah, sí?
Les carxofes a la brasa. A mi m'encanten. Les carxofes a la brasa tenen molt èxit aquí. Sí, està bé, està bé. Sí, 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 sí. Cada vegada és una cosa molt senzilla i poder és el més bo que hi ha, eh? Sí, a vegades costa és, el fet, és el fet. Donar, eh? Donar i aquell fet. El punt és complicat, però bueno, aquí les fem molt bones. La gent que ens pensem que sabem cuinar, de vegades agafem aquelles coses i diem, oi, com bé, i llavors quan vas en aquest puesto, en un puesto així, penses, que ho han fet aquesta gent i tu vols mirar com ho han fet i no surt igual, no surt res igual, eh? Tenim clients que venen a menjar carxofes expressament aquí. Què et sembla? Sí, sí. Sí. Pel secret no es pot pas dir, eh? Bueno, és... Hi ha d'haver poc secret? Hi ha d'haver el secret? Sí. Bona noia, no veu, eh? Sí, sí, sí. Lola, tu han dit que ets una bona noia? Jo, ja ho sé, sempre. Doncs s'enganyen, vine, vine, vine. Dic, si et diuen que ets una bona noia, tu t'ho creus? No. Ah, perquè t'enganyaries. La mal girat és en Richard. Sí, sí, m'ha fet ja el nen la senyal, que tenim el temps just. Doncs, tu molt maco tot, eh? Sí. Doncs. És un lloc que jo m'hi trobo molt a gust, bueno, jo i tots els de casa meva. Sí, tens la Lola que diu, has de venir perquè hi ha una persona que m'entens i ho heu de conèixer, eh? No, sí, perquè disfrutareu. Està bé, disfrutareu. Està bé. Doncs ja vindrem a veure't. Molt bé. Doncs, com vas dir que et deies? David. David, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Coneixes, nena? Bye. Doncs ja ens anem veient. Bye. Petonet. Ara sí. Vale. Lola, amiga meva, gràcies, que al final sí que ens coneixíem. Jo pensava que la coneixes... Quan t'acostaves dic sí que la coneixo, sí. I de fa molts anys, eh? Devien ser molt petits, eh? Si fa molts anys. Bueno, jovenets, érem jovenets. Jo portava el pantaló curt i tu portaves sandilleta. Sí, la minifalda. Clar, la minifalda amb les botes. Amb les botes i anar fent. Clar, sí. Doncs vale, que vagi bé. Adéu-siau. Adéu i gràcies per haver vingut aquí a veure un puesto nou i una gent molt maca, eh? Doncs bueno, que vagi bé, Lola. Eh? Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu. Gràcies. Adéu. Doncs bueno, la setmana que ve hi tornarem, d'acord? ¿Vale?